Plantegem des d'Esquerra una moció per l'establiment d'un salari mínim català, qüestió debatuda també al Parlament de Catalunya i debatuda també, o pendent de debatre més aviat, al Congrés de Diputats espanyol. Vivim en una situació on en els darrers anys s'ha produït un notable increment de la pobresa laboral, quelcom que fa uns anys era estadísticament residual, insignificant, anecdòtic, passa a anar agafant categoria de norma entre una part de la població. I aquesta precarització laboral, amb situacions de pobresa laboral, és a dir, de gent que treballa però no pot arribar a final de mes, s'ha produït en paral·lel amb un increment notable dels beneficis empresarials. Dit d'una altra manera, hi ha una situació de desequilibri entre el rendiment del treball i el rendiment del capital que ens han anat distanciant els darrers anys. Deixeu-me donar algun indicador. Del 2004 al 2023, l'increment de l'IPC, del preu de la vida, del cost de la vida, ha sigut del 58%. Penseu que l'increment dels salaris ha seguit la mateixa proporció? No, ha sigut unes 3 vegades inferior. I això ha produït una situació d'empobriment, de pèrdua de poder adquisitiu per part de la classe treballadora. Això, la Intersindical en va fer un estudi no fa pas massa i ho xifrava amb uns 56.000 euros el que els treballadors han perdut durant aquests darrers 20 anys. Dit d'una altra manera, si els salaris haguessin incrementat de la mateixa manera que ho ha fet el cost de la vida, amb el mateix percentatge, ara tindríem tots 56.000 euros de mitjana al banc, d'estalviats. Bé, hi hauria qui s'ho hauria gastat, però pel valor de 56.000, en alguns casos serien 100.000, en d'altres serien 30.000, però de mitjana 56.000 euros. És molt, és molta pèrdua de poder adquisitiu per part de la gent. Una altra dada, Intermón Oxfam, en aquest cas, un 7,7% de la població, 400.000 persones a Catalunya, són pobres laborals. Entre el 67% i el 80% del seu sou se'n va pagar l'habitatge del qual abans en parlàvem o els serveis més bàsics i no en tenen per res més. Treballadors pobres a Tarragona, per xifrar-ho a Tarragona, tenim que un 18,5% de la població de la província treballa per menys de 500 euros al mes. Direu, no fan totes les hores. Sí, però això és un problema de distribució de com guanyar-te la vida. Aquí hi ha un 18,5% de la gent que és treballadora i percep menys de 500 euros al mes. I un 17,6% que percep entre 500 i 1.000 euros. És a dir, 133.000 persones tenim a la província que són treballadors tarragonins que estan vivint per menys de 1.000 euros i treballen, són treballadors. Això és un desastre i no pot seguir així. I una de les maneres d'ajudar a revertir-ho és a través del salari mínim interprofessional. El problema del salari mínim interprofessional és que aquest es calcula en base a la Carta Social Europea, que establia que el 60% del salari mitjà del país és el que s'establia com uns mínims de dignitat a partir dels quals poder viure. Però no tenim el mateix salari mitjà a l'estat espanyol que a Catalunya. Ni de bon tros és el mateix el cost de vida a la major part de l'estat espanyol que a Catalunya. El cost de vida és molt més car aquí. I per tant, un mateix salari aplicat a tothom és injust, perquè produeix, en el cas català, 236 euros menys de poder adquisitius mensuals, amb 14 pagues. Això no pot ser. El criteri just aquí seria que el 60% del salari mig, i tenint en compte el cost de vida a Catalunya, fos de 1.420 euros a Catalunya, no els 1.184 que és ara, per assolir un mateix nivell de benestar i de vida. 1.420 euros per 14 pagues, que són aquests 18.309 euros, el 60% d'aquests 30.000 de salari mig català. Per tant, en defensa de les mateixes condicions de dignitat i equitat per la classe treballadora catalana, en defensa d'un impuls de l'economia i el consum, també en clau local, en defensa de l'enfortiment de la negociació col·lectiva, en aquest sentit a l'alça, en defensa de la reducció de la bretxa salarial entre homes i dones i en defensa també de l'increment de les pensions presents i futures que suposaria la mesura, demanem suport des del Ple de Tarragona a la mesura de modificar normativament per tal que la Generalitat tingui potestat de fixar el salari mínim interprofessional pel valor d'aquest 60% del salari mig que resa la Carta Social Europea, que serien aquests
20 euros amb xifres actuals. Gràcies.